Avui hem vingut a parlar amb la reina de la música, amb la reina de Catalunya pràcticament, amb la Rosalía. Rosalía, bon dia. Hola, bon dia. Quan la Rosalía treu una nova cançó, com ha estat en el cas de Tuya, sembla que per uns segons el món es para, tothom està atent de com serà aquesta cançó. Tu notes aquest xup-xup quan estàs a punt de treure la cançó? Sí que noto que la gent està molt receptiva de quan trec música, així que em sento molt agraïda de que sempre la rebin amb carinyo i de poder treure una cançó com Tuya i que la gent se la disfruti. Has rebut molts elogis per a aquesta cançó? Bueno, ara mateix estic de gira, llavors he estat més fent concerts al Primavera i tal, i sí que el que he vist és que la gent del meu voltant li ha agradat i tenia ganes ara de compartir-la, just l'acabo de treure, clar. Portes un any i mig pràcticament de gira Motomami i a més, mentre estàs fent gira ja estàs fent noves cançons, estàs preparant el nou àlbum, tens algun moment per descansar? Tens com, vale, tinc 3 setmanes de vacances, saps? Com... A veure, jo ara mateix estic acabant una gira, llavors no estic començant un nou àlbum. Llavors, en el futur, doncs, m'agradaria poder tornar a l'estudi. Sí que he trobat la manera de durant la gira, anar cap a l'estudi en alguns moments i he pogut fer algun single com Tuya, que té a veure més amb la diversió, no?, d'estar viatjant i d'estar escoltant molta música de molts jocs diferents i de passar-m'ho bé, no?, i fer aquesta cançó. Però ja es veurà després el que ve després de la gira. Llegint no sé en quin lloc, segurament no era veritat, que ja estava l'àlbum R4 o alguna cosa així. Ui, és que la gente... Gente miente. No, vull dir, cadascú, jo què sé, la gent dirà, no? Però vull dir, de moment estic en aquest cicle encara. Estic encara treballant, fent concerts i traient música per disfrute, no? Aquesta cançó, tu ja, igual vaig equivocat, té com elements una mica japonesos, té una mica d'inspiració en la temàtica asiàtica. O sigui, sí que m'agrada molt, per exemple, Japó, i tinc molta admiració per la cultura d'allà i sí que és una de les inspiracions, és veritat, però de la mateixa manera que el flamenc segueix estant present o el reggaeton per mi com a inspiracions i el tecno, per això la cançó acaba de la manera que acaba, jo què sé. Llavors el koto, per exemple, és un instrument molt maco, però no és que hi hagi cap instrument tradicional japonès a la producció, ni molt menys, sinó que hi ha capes d'instruments que fan que el millor acabi recordant a aquest tipus de música, el millor de música tradicional japonesa, però què va. No és que hi hagi cap element estrictament tradicional. Va, que jo soc com la música molt dolent, vull dir, ja veuràs que t'he dit que tenia elements japonesos i jo, això com a persona gustos. De terra, dic, ah, pues sembla... No, però l'important, la música al final és si te la disfrutes o no, és una cosa de pell, és una cosa que t'arriba o no t'arriba, Sí, no. Moltes vegades no té que veure, jo crec, amb coneixement, sinó amb feeling. Tu ets una de les artistes mundials que més elogis rep i diuen, jo vaig escoltar un dia que ho deia, que els elogis debiliten una mica. Tu creus que els elogis debiliten? Tu, quan... Per què ho creus, tu? Jo recordo quan Guardiola va rebre la medalla d'honor al Parlament, va dir, diuen que els elogis debiliten i si debiliten jo estic fos. I potser et fan que no toquis tant de peus a terra o que et creguis la reina del món. Jo, si rebés tants elogis com tu, seria un capullo, segurament. Seria molt capullo, potser. Jo penso que quan un sap qui és, qui un és, doncs no ho bases en el que els demés perceben. Perquè al final jo penso que una persona que, per exemple, sigui artista, o sigui, una, no sé, per exemple, algú que faci projectes artístics, al final el que la gent rebrà és un projecte. Llavors, al final la gent... ells poden fer una projecció d'això que tu estàs compartint, però en el fons potser no és... allò que ells puguin dir sobre això... no és sobre tu, sinó el projecte. Llavors, al final, doncs, jo sé qui sóc i no ho baso en una crítica bona o una crítica dolenta. Sempre sóc molt agraïda de quan la gent em dona una paraula, o sigui, tenen carinyo cap a mi i intento sempre tornar el carinyo amb el meu treball, però a la vegada, doncs, no baso qui jo sóc en això. Notes molta pressió de la gent o la pressió màxima te la poses tu mateixa? Ara mateix estic compartint una cançó i amb molta alegria de poder treure una cançó nova. I no sents una pressió o sents en plan la pressió amb tu mateixa de dir, uah, aquesta serà perfecta perquè crec que ets una persona perfeccionista. És que jo no crec que faci les coses des de la pressió. Sempre intento doncs fluir i fer concerts i estar connectada amb el públic o compartir una cançó perquè m'ho he passat bé fent-la a l'estudi i amb la il·lusió que els altres la puguin disfrutar. Has fet últimament concerts de grans formats, 25.000, 50.000 persones. Trobes a faltar els petits formats així més acústics o ara mateix estàs així a gust amb molts públics grans? Doncs m'ho passo molt bé en escenari gran. És un repte sempre i m'agrada molt i ho disfruto.
però també és molt maco fer coses en un format més íntim, en un espai més reduït, clar que sí. És tot depèn del projecte, no? Jo penso que en el cas de Motomami, jo crec que és un projecte expansiu, és un projecte a la vegada minimalista també, però que té sentit, jo crec, en les dimensions en les que ha tingut el context, saps? De l'escenari gran, de les pantalles grans, de tot això, saps? Perquè forma part, l'hem creat també, aquest tipus d'espectacle, pensant en aquest tipus de llocs i de venues. Llavors, al final, si jo pensés, ok, vaig a fer un projecte ara que té a veure més amb teatres, doncs tindria sentit d'aquesta manera. No hi ha un lloc pitjor o millor en quant a escenari. Un escenari sempre és un escenari, jo sempre m'ho disfruto, però sí que Motomami estava pensat per això, per un espai gran, i que els altres, tot i així, et sentissin propera, saps? Està a punt d'acabar la gira. Trobaràs a faltar aquesta gira, Motomami? Com creus que la recordaràs tu? Pues ja es veurà en el futur. Quan toques a casa, perquè ara vas estar aquí tocant a Barcelona, notes diferència d'energia? Tu, com jugues a casa, ho sents diferent? Bueno, sento que la gent aquí a Barcelona tenia ganes de Motomami i tenia la il·lusió de veure aquest espectacle i el Festival del Primavera pues, es va notar i hi havia pues, molt caliu de la gent i m'ho vaig passar molt bé podent cantar les cançons que he pogut compartir pel món però podent tornar a casa. Quan veus tot aquell públic, tu ets conscient, és a dir, hi ha vegades que hi ha gent que dissocia una mica el moment, saps? És a dir, buah, es veu en tercera persona i diu, hòstia, estic aquí davant de tota aquesta gent. Tu quan arribes allà a l'escenari, tu en què intentes pensar? En la música només? En disfrutar de la gent ballant? En dir, millor no miro la gent perquè si no em tremoraran les cames una mica. Jo penso que, jo tinc molt dèficit d'atenció, llavors el de dissociar és un constant a la vida, però sempre intento que em passi el mínim possible. Llavors intento concentrar-me en les sensacions corporals, intento concentrar-me en ok, hi ha aquestes persones aquí, doncs no apartar la vista, sinó si m'hi trobo i miro i veig algú, doncs intento veure'l, o sigui, estar present, saps? Llavors, home, sempre quan un més està en el cap, més a lo millor et tremolarien les cames, però si estàs més en el cos, lo normal és que no tant. Llavors tot acaba fluint i també la memòria muscular d'haver practicat molt, d'haver-nos preparat des de ja fa un any i mig que portem fent això i temps de preparació d'això. Llavors, al final, pues, tot ja va fluint més. Ara, en aquest punt ja en el que s'està acabant la gira, pues, ja és de disfrute, saps? Que jo a vegades veig comentaris de la gent i diu estoy seguro que Rosalía ha hecho contacto visual conmigo, saps? Això és veritat? Tu mires a la gent i veus els ulls a la gent i veus les cares? O sigui, sobretot a la noche de noche, quan vas ocupar baix, sí. La gent la veig molt de prop i això és un moment que me'l disfruto molt perquè estan molt a prop i els hi puc cantar o els escolto com ells canten, saps? Sí. I m'agrada com compartir aquest moment. I en compte, jo que sé, en altres cançons, que estic més en amunt, no veig tant, a vegades els focus no et permeten, a lo millor, veure tant la dimensió de, jo que sé, de tota la gent que hi ha. Però després, si veig un vídeo o el que sigui, que algun company s'hagi gravat i m'ho ensenya, em dic, Déu meu, que fort. Ja. Saps que hi hagi tota aquesta gentada, és increïble. És un moment increïble, jo crec que també que la seguretat deuen dir, hòstia, Rosalía, tio, me l'estàs liant ara. El primer moment que tu dius, he pensat que baixaré al fosso. Normal, però normal. Si els que es venen als shows, la gent sempre és super tranquil·la. Vull dir, a veure, depèn del lloc, saps? Però normalment són super, sempre crec que són super respectuosos i són carinyosos, és com, jo m'ho disfruto. Què és aquell lloc que et manté a estar amb els peus a terra? O ets una persona, com deies al principi, ets molt fidel a tu mateixa. Hi ha alguna cosa que et manté amb els peus a terra? Les persones que em coneixen molt, les persones que sempre han estat allà, la meva família, tot això és important per mi, són pilars a la meva vida que fan que me'n recordi d'on vinc i de qui sóc. I també estan a llocs on, per exemple, jo venia a Barcelona a estudiar quan jo tenia 18 anys. I és una cosa que des d'aquell moment fins a dia d'avui he estat per molts carrers de Barcelona, he fet moltes coses a Barcelona, he viscut molt a Barcelona, llavors estar aquí, per exemple, ja em dóna centre. Estar aquí ja amb no sé, té algú, saps, la meva ciutat per mi que em fa feliç. Per mi sortir el diumenge a passejar amb la meva germana em fa feliç. Llavors aquestes coses per mi que poden semblar molt senzilles, potser per algú i que les donen per sentat, per mi són molt importants. Per tu, Barcelona és la millor ciutat del món, com diuen?
A veure, jo que, clar, encara estic descobrint el món, però sí que jo, en el meu cor, o sigui, és la ciutat que jo tinc aquí, saps? També imagino que si una nota de veu de la teva àvia al WhatsApp, això també et deu dir, uah, peus a terra una miqueta. És que a la meva àvia li encanta enviar notes de WhatsApp. Encara t'envia notes de... Sempre, ella sempre envia notes de WhatsApp. I a mi m'encanta perquè moltes vegades jo estic viatjant i em fica molt contenta escoltar-la. I sempre m'explica tot el que ella està fent i tot, vull dir que la meva àvia Rosalia, que per això tinc jo aquest nom, és per ella. T'envia el típic buenos días cutre amb una flor així. Emojis, stickers, té tot. Sí, m'envia de tot, ella, és increïble. I se maneja molt bé amb el WhatsApp, o sigui, és increïble. És que realment les àvies... És una màquina, la meva àvia Rosalia. No sé si a altres llocs també tenen tant pes les àvies com en el nostre país. No ho sé, però sí que, per exemple, jo li tinc molta estimació a les meves àvies. Tinc la sort de tenir les dues i sí, sí. Sí, sí, som en aquest país un matriarcat d'àvies, de mares i d'àvies, que sustenten pràcticament tot. És que jo quan vaig escoltar la nota de veu de la teva àvia vaig dir... Buah. I molta gent sé que va plorar. Tinc una amiga, per exemple, feia poc, se li havia mort l'àvia i va escoltar allò i va dir, hòstia, les àvies, importants. Són superimportants. Sé que estem estrenant la cançó tuya, però jo que som Flashback, la ràdio musical de Catalunya, t'he de preguntar, perquè fa 4 anys, més o menys, vaig treure la cançó de Milionària, que és la teva última cançó en català. Tens previst treure alguna altra cançó en català? M'encantaria, clar que sí, ja es veurà. Tu poses en català a vegades? O... Jo penso en català, perquè en la meva casa sempre he parlat en català, llavors, bueno, és una cosa que... Encara que he llegit molt en castellà i he escoltat molta música en castellà i això em fa cantar a vegades molt més en castellà, però és un idioma preciós i que clar que sí que podria passar. Perfecte. Però ja se verà. Ja se verà. Rosalia, moltes gràcies per haver vingut aquí amb nosaltres. A tu, a tu. Que m'encanta Flashback, és que jo em feia il·lusió. Sí? Clar, em feia molta il·lusió de fer alguna cosa amb vosaltres, perquè sempre jo m'escoltava Flashback. Des sí? De, clar. Jo també. Des que vaig treure el carnet de conduir i anàvem al cotxe, sempre escoltava Flashback. És bona. Això vol dir que tens molt bon criteri. Hombre. Rosalia, moltes gràcies per haver vingut aquí, per haver estat a l'hotel de Barcelona Edition. I a reveure, moltes gràcies. Segur.